17 petites històries com la que heu vist conformen Delicades. Una història d'històries, de vegades no tan fràgils ni delicades. Construïda amb fragments, trossos, amb elements que en aparença no tenen cap relació, però que configuren tot un univers. L'humor és una constant en la trajectòria de Té de Teatre i Alfredo Sanzol, una manera de mirar la realitat que els ha unit per explicar Delicades. Delicades es va estrenar la passada edició del Grec Festival de Barcelona i fou acollit amb gran entusiasme per part del públic i de la crítica, i es va convertir en l'espectacle més vist. El muntatge també s'ha pogut veure al Teatre Espanyol de Madrid, on ha rebut grans elogis. La propera temporada iniciarà una gira per tot l'Estat i es representarà de nou al Teatre Poliorama de l'1 de febrer al 9 d'abril de 2012. Es realitzaran funcions especials per a estudiants de primer i segon cicle d'ESO, batxillerat i cicles formatius. Posem a la vostra disposició una guia didàctica de l'espectacle que us serà de gran utilitat pel treball amb els vostres alumnes. Podeu descarregar-vos la guia didàctica i trobar àmplia informació de l'espectacle al web delicades.com.